Els peus plans en els nens. El peu pla és una alteració de la volta plantar. O sigui, l'ésser humà tenim en el peu, totes les estructures òssies estan unides i organitzades de manera que fan com si fos una volta. El peu s'eixampla i cau aquesta volta. Les causes d'aquesta patologia o d'aquesta alteració estructural poden ser causes òssies, és a dir, que ja els ossos estiguin posats de tal manera que afavoreixin que ja sigui un peu pla. O sigui, hi ha molts casos, hi ha moltes criatures que aquest peu ja està establert d'entrada com un peu pla, no? O bé l'altre és que seria un peu que té una volta normal però que les estructures musculoligamentoses i la fàscia no aguanten bé, no? I aleshores el peu s'aplana i actua també com un peu pla però que té estructura, no? I aleshores aquí és on està la nostra veritable feina, diguem així. Nosaltres hem d'aguantar aquesta estructura que tenim, que té la persona, que té la criatura, aguantar aquesta estructura mitjançant un agent extern amb un suport, com si féssim un pont, no? En persones que l'estructura, en criatures que l'estructura ja està feta, podem inclús pensar el fet de no posar unes plantilles o posar les plantilles de manera pal·liativa per evitar que el peu s'aixafi més de lo normal. Però si podem arribar a millorar una mica la seva deambulació i que la criatura no ens demani braços, això que és un dels factors que les criatures a partir dels 1 i mig, 2 anys és quan comencen a demanar que volen braços, que tenen mal de cames i tal, i això el que ens està dient és que tenim aquí un problema en el peu, no? I que a vegades posant una plantilla se soluciona tot això. Sí que es poden posar plantilles amb sabata esportiva, de fet amb la podologia esportiva també es fa, es poden posar plantilles amb sabata baixa, també no cal posar plantilles i botes juntes perquè tampoc no és necessari. Ara hi ha unes plantilles que tenen uns gruixos molt petits i tenen una força molt més important i aleshores amb això no hi ha problema. En principi, avui en dia ara això no hi ha problema. Sí, el símptoma principal és el dolor, la disminució de la petjada. La petjada, es veu una petjada en forma, nosaltres li diem en bossa de calamar, no? Que es veu és com una bossa molt prima del taló i molt més ampla en tot el peu i amb els dits que surten, no? Sembla una fórmula de bossa de calamar. Tots i amb això, els crios entre el 0, des que neixen, fins als 2 anys i mig, el peu està en constant evolució. Aleshores, aquí sí que aconsellem no posar masses plantilles. No tots els nens que tenen peus plans tenen dolor. O sigui, el dolor no és necessari, però també veus alteracions de la marxa, de maneres de caminar que són una mica complexes i que mentre no hi hagi dolor i tal, si no interfereix massa amb el seu creixement, tampoc hem d'abusar-ne d'aquest tipus de tractaments. Però sempre una bona previsió, una bona visita, sempre et treu de dubtes amb